cap allà, de seguida torno amb vosaltres, perquè en dies com aquests, l'endemà d'una diada, un dels temes més comentats, com estàvem dient ara mateix, és el de la participació a la manifestació. Ahir la Guàrdia Urbana va informar que hi havia 1 milió de persones pels carrers, però alhora vam poder llegir estimacions, com per exemple també la de Societat Civil Catalana, que parlava de 220.000 persones, o el diari El País, 386.000. En aquest cas, la delegació del govern espanyol no va oferir cap dada. Volem intentar trobar lectures amb una mica de base científica. I resulta que el Centre de Visió per Computador de la Universitat Autònoma de Barcelona ha creat ara una tècnica de visió artificial que està provant en manifestacions, com per exemple la manifestació que es va viure ahir. I ens acompanya justament el director d'aquest centre, el senyor Josep Lladós. Bona tarda. Hola, bona tarda. Gràcies per ser amb nosaltres l'endemà d'una manifestació tan multitudinària. I expliquem una mica als espectadors en què es basa aquesta tècnica. Tècnica científica, d'altra banda. Sí, sí, de fet això és el resultat d'un treball de recerca d'un estudiant de doctorat del centre, que ho va presentar ara fa poc a un congrés internacional, i és una tècnica basada en imatge, i bàsicament el que estem fent és mesurar la densitat. No comptem caps, perquè a vegades es pot pensar que comptem caps individualment, sinó que el que fem és mirar si estan més o menys dens visualment una determinada zona, i a partir d'això extrapolar un número, com surt aquí dalt. I aquest resultat final quan es tindrà? El resultat del, per exemple, la manifestació d'ahir? El que tindrem serà d'aquelles preses de televisió, sí, o de la contribució, sí, de la participació ciutadana que hem demanat a través de xarxes socials. El que tindrem és números de zones concretes, de trams concrets. El que no farem serà un número global. Un número global no el podem tenir, evidentment es pot fer sempre una extrapolació. Però si vostès fan un requadre d'una zona concreta i es van sumant requadres, correcte, es podria fer com, correcte, un puzzle, sí, i sumar, correcte, la totalitat de la manifestació. Sí, sí. El problema és que no tenim una foto, diguem-ne, de tot fixa el recorregut. Llavors el que tenim és de cada un, no de tots, dels diferents trams, tenim fotos bones, i per tant podem estimar d'aquell tram hi ha aquesta quantitat o aquesta densitat. Podem fer una... Ja. Una extrapolació a la resta de llocs que no tenim imatge. D'acord. En el cas de que es fes aquesta extrapolació, que a més és un exercici interessant, donat que nosaltres hem començat avui el programa dient, em sembla que després de la manifestació d'ahir no hi ha ball de xifres, perquè va ser molt multitudinària, la Guàrdia Urbana parla d'un milió de persones i sembla que és una xifra que es discuteix poc, no? En principi, quin seria el marge d'error que hi podria haver en el moment en què es fes aquesta extrapolació que vostè comentava? El nostre mètode té un marge d'error, això està comprovat perquè tenim imatges, òbviament, anotades manualment, d'un 10-15%. En aquest cas, com s'ha entrenat aquest sistema? És a dir, amb quins altres exemples de manifestacions o de concentracions han treballat? Bé, això és un algoritme d'intel·ligència artificial, per tant, ha de treballar a partir d'exemples. Sí. Hi ha bases de dades a la comunitat científica, bases de dades d'ús internacional, de manifestacions, de concentracions de gent, en definitiva. No té per què ser manifestacions, estadis, yeah, concerts, que algú s'ha dedicat a notar manualment. I aquestes són les imatges que hem utilitzat per entrenar fins ara. Ara, amb les noves que tenim, podem utilitzar-les per, diguem-ne, reentrenar a partir de diferents punts de vista. Clar, aquí hi ha un tema molt interessant, que és el tema de les oclusions. Hi ha banderes, hi ha arbres... Això us li anava a preguntar tapen, pels arbres, perquè la diagonal és molt llarga i cap molta gent, però és, sí, cert que hi ha unes zones en què la quantitat de gent que hi ha no es veu des d'una imatge aèria, entre, correcte, altres coses perquè els arbres són prou frondosos i més aquesta època de l'any, sí, que acaba l'estiu, no? Per tant, aquesta part de zona de la manifestació no quedaria comptabilitzada tampoc en aquest... Directament no. No, però si tenim un bocinet d'imatge del costat mateix de l'arbre, podem dir, com que sabem els metres quadrats, això sí que ho tenim, sabem exactament els metres quadrats que es van ocupar, que estem ocupant. Per tant, després podem fer el càlcul del trosset del costat. Què ens pot dir de la densitat de la manifestació a dia d'avui, després del que es va viure ahir? A veure, jo el que puc fer una mica és el raonament, sí, de, per exemple, les mesures que es donen Guàrdia Urbana, sí, per exemple, sí, ells... Si calculem que hi ha uns 250.000 aproximadament metres quadrats, sí, hi han dit 1 milió, ells estan calculant una mitjana de 4 persones per metre quadrat. Això és el càlcul que ells estan fent. A veure, fent. Un metre quadrat seria... Estem parlant d'aquest trosset d'aquí, sí, quatre persones en aquest trosset. He de dir, 4 persones per metre quadrat és metro hora punta. Per tant, vol dir gent molt apretada. A partir d'aquí hi ha altres variables. És a dir, la zona ocupable...
segurament no està considerant, per exemple, la via del tramvia, que hi havia gent. A les interseccions s'eixampla, perquè hi ha gent que no està a la diagonal, sinó que està potser als carrers... Sí. Nosaltres hem fet, avui, no hem tingut temps de mesurar-ho tot, hem fet dues mesures molt puntuals i molt concretes de dos fotos a dos trams diferents. I què els hi diu el resultat? Una en un tram mitja hora abans, per tant estem parlant que no hi havia tota la gent, era un tram cap a Glòries, ens ha donat una estimació de densitat de 1,5. I aquesta estima... Mitja hora abans. Mitja hora abans, que per tant no és el moment àlgid de la manifestació. En aquell moment concret. Aquell moment concret. Un altre tram que és diagonal amb Girona, al moment culminant, diguem-ne, a les 17:14, teníem una densitat, ho dic, ho tinc per aquí apuntat, de 3,83, exactament. I a més, aquest ho hem verificat, hem comptat a mà, i per tant, així. És correcte. Sí. Això és el que ens està donant el nostre algoritme. És a dir, en el moment àlgid, en un punt concret, la resta de... estem a prop d'aquest 4. Que és molt, és poc. És a dir, vostès que són experts en comptabilitzar gent a les manifestacions, quin és el grau de densitat que valoren vostès en relació amb el que ha sortit en aquest... És el que surt. És nosaltres, el que surt, sí. Nosaltres no som experts de les manifestacions. Nosaltres tenim un mètode que compta repetitivitats. Aquest mètode es pot fer servir per manifestacions, però també es pot fer servir per comptar cèl·lules amb imatges de microscopi. Ja. Al final el que compta és objectes repetits que visualment donen una aparença de textura, diguem-ne. Això, en un futur no massa llunyà, permetrà el que comentàvem saber exactament quanta gent hi havia en una manifestació per la suma d'aquests... Ho ha de permetre. La tecnologia, al final, la innovació tecnològica està al servei d'aquest tipus d'aplicacions. Per cert, que em sembla que aquest programa es va presentar en el Mobile World Congress. Quina rebuda va tenir? Home, evidentment va crear molt d'impacte, molta expectació. Hem tingut peticions d'àmbits diversos, de la mateixa Universitat Autònoma, per exemple, a la nostra plaça cívica, on hi ha concentració de gent durant la festa major de l'Autònoma, comptar quanta gent hi ha en aquest moment. Sí, sí, evidentment, és una cosa que crida molt l'atenció. Doncs, senyor Lladós, ens ha agradat molt que ens hagi vingut avui el Tot es mou a explicar aquest nou sistema per poder comptar, per exemple, i que té aquesta aplicació en el cas d'una manifestació multitudinària com la d'ahir. Gràcies, fins la propera. Gràcies. I nosaltres tornem cap a la taula perquè acabem d'explicar justament que aquesta tècnica ja es va presentar al Mobile World Congress. Avui ens acompanya en Jordi Puigneró, que és el conseller de Polítiques Digitals i Administració Pública de la Generalitat de Catalunya. Bona tarda, gràcies per ser-hi. Ara, quan estava escoltant el professor Lladós parlant i explicant als espectadors també aquest nou sistema per comptabilitzar la quantitat de gent que pot anar a una manifestació, com per exemple la d'ahir, sembla que estem cada vegada més a la vora de poder acabar amb això que dèiem del ball de xifres. Tant de bo. Penso que la ciència i la tecnologia ens poden ajudar a resoldre molts problemes de la societat, i aquest també n'és un. Portem molts anys discutint sobre una qüestió que és objectivable, que és saber doncs, quantes persones hi ha en una manifestació, que no es donin una disparitat, diguéssim, interessada de dades, i per tant tot allò que ens pugui ajudar la tecnologia, i el Centre de Visió per Computador és referent precisament en l'ús de la tecnologia de visió al món per aquest assumpte i també per d'altres assumptes, aplicacions aplicades a aquesta tecnologia, doncs escolta, aprofitem-ho. Ens vam fixar que vostè hi va llançar un tuit en què justament demanava als participants a la manifestació de la Diada que enviessin fotos des d'una certa alçada per poder ajudar en aquesta tècnica. És a dir, que la fotografia no cal que la faci cap persona experta, és a dir, qualsevol ciutadà que pugui estar en una certa alçada, aquella imatge pot servir també per aconseguir aquests resultats. Hem d'ajudar a la recerca i a la innovació, i el Centre de Visió per Computador ens va demanar doncs, suport en divulgar doncs, aquesta aplicació, i per tant, des de la meva conselleria, encantats de poder ajudar els centres de recerca i tecnologia del nostre país. També en les últimes hores, el senyor Carrizosa de Ciutadans els acusava la Generalitat de Catalunya de finançar aplicacions per comptar manifestants. Crec que vostè també el va respondre a través d'un tuit, però des d'aquí, quina és la resposta que traslladaria en aquest sentit? La Generalitat financia aplicacions per comptar manifestants?
La Generalitat el que fa és donar suport als seus centres de recerca i innovació perquè aquests centres fabriquin la millor tecnologia que pugui ser aplicada en qualsevol àmbit de la nostra societat. I si un dels àmbits és el de comptar persones, doncs perfecte. Però en aquest cas aquest ha estat el suport que hem donat en el centre des de la conselleria i és més, vaig oferir al senyor Carrizosa i a Ciudadanos que si volíem podíem també doncs, demanar al centre de visió per computador, que segur que estarien encantats, de comptar doncs, el seu acte paral·lel de la Diada, doncs, quantes persones hi van anar utilitzant aquesta tecnologia. Justament, segur que hauríem tingut més fàcil. En un altre tuit vostè comparava la manifestació d'ahir amb la que el 8 d'octubre l'any passat va organitzar Societat Civil Catalana, on va dir que hi havia efectivament un milió de persones. De tota manera, conseller, ens hem d'acostumar cada vegada més a una societat més digitalitzada i això una mica en què es traduirà? I això és una realitat. A vegades es parla que aquest és un món virtual, però jo penso que cada dia és més real. El món digital cada dia doncs, afecta més a la societat en tots els seus àmbits. Des de l'aparició d'internet, per dir-ho així, és l'equivalent a l'aparició de l'electricitat doncs, dos segles enrere i com allò va transformar doncs, la nostra societat en una societat industrial. Avui internet, la telefonia mòbil, les diferents tecnologies digitals doncs estan afectant cadascun o molts àmbits de la societat, àmbits socials, econòmics, personals, i aquesta és una realitat a la qual no podem tancar-hi els ulls. Posaré alguns exemples. Cada dia creixen més les compres per internet. Jo recordo gent que deia, jo no compraré mai per internet, no? I avui en dia l'e-commerce doncs, avança doncs, a una velocitat impressionant. Vaja, si preguntes aquí a la taula qui no ha comprat per internet, no sé si algú aixecaria la mà. Estem veient també doncs, com en l'àmbit social no? doncs, pengem les nostres vides a la xarxa no? i ens ajuden a relacionar-nos, a tenir contacte doncs, amb potser familiars i amics, i tenim comunitats digitals a través de xarxes socials. Utilitzem també les xarxes socials, utilitzem les tecnologies digitals per ajudar a moure'ns. El GPS, el Google Maps, estan substituint a les senyals que hi ha al carrer, les senyals físiques. Utilitzem més ja aquesta tecnologia que no pas per anar a un lloc, que no pas a les senyals que hi ha a les autopistes o als carrers. No? Per tant, és una realitat imparable que està transformant la nostra societat i per això diem que estem immersos en una autèntica revolució digital. En aquest sentit, traslladem això que estava comentant a unes declaracions que vostè mateix va fer en la Universitat d'Estiu de Prada, en què va parlar que anàvem cap a una república digital. Això és el que ens agradaria que ens expliqués. Com l'hem d'entendre, aquesta república digital? Bé, el que jo expresso amb aquest concepte és intentar traslladar a la gent de que cada cop més la governança, igual que avui en dia, doncs, les empreses, o una empresa, o un mitjà de comunicació. Fins ara, segurament, per funcionar una empresa només necessitava persones i diners. No? Ara també necessita tecnologia. Sense tecnologia, sense internet, una empresa avui duraria 4 dies. I la governança d'aquesta empresa, per tant, totes les seves dades, es fa, per dir-ho així, digitalment, cada cop més. I per tant, estem veient noves formes de com no només governem una empresa, sinó també inclús com es governa la societat, com es governa una ciutat, com es governa doncs, un país. Com he dit abans, evidentment això encara no substitueix el món físic, però comencem a veure com moltes iniciatives que fins ara feien físicament doncs les estem fent digitalment. I des de la gestió de la mobilitat o la gestió de la salut o la gestió de molts altres àmbits, cada cop més l'avanç digital és imparable. Això vol dir que fins i tot la forma com hem entès el parlamentarisme o com hem entès com funciona un govern i com un govern ha de prendre decisions, igual que una empresa també cada cop més pren decisions per videoconferència, amb eines digitals, sense necessitat presencial, doncs això també, diguéssim, està traslladant també a la governança. Per tant, el que sí que sabem és que la governança del futur serà més digital. I per acabar, si hi ha estats que estan invertint molt en crear doncs, un estat al núvol, puc posar l'exemple d'Estònia, que quan se'ls pregunta en el seu secretari de govern, i els escolta, vostès per què estan creant un estat a la xarxa? Diu, home, diu, perquè al llarg de la nostra història hem patit 5 invasions russes. Diu que n'hi hagi una sisena, diu, és qüestió de temps. Per tant, ens preparem per aquest moment. Perquè quan això passi,
encara que no tinguem un control físic sobre el territori, perquè hi ha un exèrcit que l'ocupa, doncs puguem continuar tenint a la nació connectada. Connectada vol dir que el govern pot continuar prenent decisions, el Parlament pot continuar prenent decisions. És que t'ocupin també les xarxes, eh? Perquè si fessin això, llavors evidentment entraríem en una nova dimensió que vol dir que et tallen internet. Sí. I per tant això, en el segle XXI, a Europa, que un país talli internet a tota la població, doncs evidentment no sé si diria gaire d'aquell país. Però ho faria igualment. Però ho faria igualment. Segurament ho podria fer. Però, en tot cas, no podria tallar internet a l'exterior. I, per tant, què vol dir? Que deixaria aïllat, diguéssim, aquell país? Però això està passant a la Xina, per exemple, no? Que té una xarxa internet pròpia, no? Sí, té un internet propi. Sí, internet ha demostrat, o sigui, una cosa ha demostrat internet, i el que hem d'afavorir és que internet és com l'aigua. Tu l'intentes agafar i se t'escapa. Per tant, des del punt de vista de Catalunya, apostar pel concepte d'internet, apostar, diguéssim, doncs, pel que significa internet, pel que fa com entenem la democràcia, com entenem la governança, ens juga absolutament a favor en aquest futur. En aquest sentit, no es necessitarien urnes? Es podria convocar un referèndum també de forma digital? Ja han pensat en això? És que això caurà com fruita madura. Però ja hi ha hagut experiències de votació electrònica en molts països, això, no? Sí, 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 n'hi ha, però en aquest sentit jo anava pensant concretament en la possibilitat d'un referèndum. Això, evidentment, l'ús del vot electrònic, no només en un referèndum, en qualsevol elecció, és un tema, no és un problema tecnològic, és un problema cultural. Cultural i... De dir, posem-nos-hi ja i fem-ho així. Exacte, i també en aquests moments, en el cas de l'Estat espanyol, doncs legal. Per tant, ells decidiran, o decidirem entre tots, si volem avançar cap a una societat més moderna on votar, igual que algú deia, no, jo no compraré mai per internet, perquè jo no me n'enfio, no pagaré mai. Quan funcionàvem amb diners físics i van aparèixer les targetes, segur que hi hauria gent, jo sempre pagaré amb cash, perquè no me n'enfio de la targeta, de les targetes per pagar, no? I avui en dia tots paguem amb targeta, no? O amb el mòbil. O amb el mòbil, ara amb el mòbil. Per tant, això forma part de la modernitat i vulgueu posar-se el que significa aquesta nova forma de governança digital, penso que qui la practica, en el fons, està anant contra els seus propis beneficis. Tant que es va parlar, per exemple, de si Catalunya fos independent, que si sortiria de l'euro, que si no sortiria de l'euro, d'Europa... Han pensat també en la possibilitat que una república independent pogués funcionar amb criptomonedes? És que això és exactament el mateix que he explicat ara en altres àmbits. Avui encara les criptomonedes són vistes com un element, i segurament encara ho són, com un element especulatiu, però estem veient ja iniciatives en molts àmbits en concrets on l'ús de criptomonedes es comença, no dic a normalitzar, però comença a haver-hi experiències pilot. I amb coses tan interessants com, per exemple, la gestió de l'energia. A Catalunya tenim un projecte a través de l'ICAEN, precisament, on s'utilitza ja una criptomoneda per començar a mesurar els intercanvis d'energia produïda per part dels consumidors a través dels plaques solars o altres sistemes de producció energètica al final de la cadena, no? Que per tant aquesta energia pugui ser utilitzada per altres persones, pugui ser venuda, per dir-ho així, i per tant això generi un mercat, en aquest cas, a nivell energètic, i per tant que estigui valorat en aquest cas amb una criptomoneda. Però és que el concepte de criptomoneda no és més que el que estan fent també hi havia iniciatives d'alguna gran ciutat del nostre país que apostava per crear una moneda social. En aquest cas era física, no? Però vull dir que sigui, diguéssim, digital o no, doncs és un símptoma de modernitat. Jo penso que això també acabarà arribant i, de fet, ja hi ha països que estan començant a experimentar amb aquest tipus de monedes. Doncs molt interessant tot el que ens ha explicat i crec que se'n parla bastant poc d'aquest món paral·lel que pot permetre la digitalització. Posaré un exemple per acabar d'exemplificar-lo. Si us hi fixeu, a internet ja fa molts anys que els catalans naveguem amb el .cat. En canvi, en el món físic encara hem de navegar amb el cotxe amb la matrícula de l'Espanya. Per tant, fixeu-vos les oportunitats que dona internet per reivindicar-nos nacionalment i quines oportunitats hi tenim amb aquest exemple, per dir-ho així, clar, en aquest àmbit. De fet, la Viquipèdia en català és una de les més reeixides a nivell internacional i de les que es va estar des del primer moment. De fet, un cotxe avui en dia, un cotxe
matriculat aquí, que circuli per l'estranger, doncs n'hi haurà poquets. Serà que algú surti de turisme. En canvi, tots naveguem amb el puntcat a l'exterior. Per tant, la presència exterior de Catalunya. Què té més presència, una matrícula amb l'E o el puntcat? Doncs, entenguem que el món digital és una nova dimensió en la qual encara és un terreny molt verge. No sabem com evolucionarà al 100%, però és un gran interrogant, també. És una gran oportunitat que tenim com a país. Molt breument, Josep Manel. Sí, molt breu. És que li anava a dir, que això ja ho sap el conseller, però que les professions també estan canviant, el que ha de passar amb els taxistes no deixa de ser. L'arquitectura, per exemple, la construcció d'edificis... La música, els mitjans de comunicació. Jo conec molt bé el món dels advocats, perquè entre altres coses em dedico a fer formació de comunicació per advocats, i el món digital, el món de l'advocacia està canviant totalment, la forma de captar clients i tot això. Però anava a fer una pregunta molt específica sobre el tema de l'administració pública electrònica, perquè ara el 2 d'octubre havia d'entrar en vigor la segona fase a partir de la qual l'administrat podia d'alguna manera entrar en el contacte amb l'administració pública i els registres de manera absolutament electrònica, i el govern espanyol, el govern de l'Estat ha decidit ajornar l'entrada en vigor 2 anys més, quan ja a més a més portaven un retard en relació amb molts altres països. Volia saber la seva opinió, i pel que fa a Catalunya, clar, encara que sigui una llei de l'Estat, com està això avançant, no? Des de la perspectiva, diguéssim, del que significa l'avenç tecnològic, evidentment és una mala notícia. Per tant, en aquest sentit, el govern espanyol que retraci més l'entrada en vigor d'aquesta llei, doncs ens sembla, des del punt de vista del govern de la Generalitat, una mala notícia. És veritat que aquesta llei, feta per l'anterior govern, es va fer sense veure els mitjans que hi havia per... Es va fer sense tenir en compte l'opinió, en aquest cas, de les comunitats, o en aquest cas de Catalunya, i de la resta d'administracions. De fet, les administracions locals estaven bastant enfadades per la invasió de competències amb aquesta llei, que també era centralitzadora. Per tant, és una mala notícia i una bona notícia. És una mala notícia perquè retrasem el que hauria de ser l'avenç de l'administració digital. És una bona notícia des de la perspectiva que ens permetrà, des del punt de vista del govern de Catalunya i de l'administració local, modificar, esperem, que el nou govern sigui més sensible a fer una llei més en sintonia amb el que és l'estat espanyol, que és un estat que hauria de tenir en compte que no està sol, sinó que hi ha també ajuntaments i comunitats autònomes que també volen ser presents en aquesta nova legislació. Conseller Puigneró, un plaer que ens hagi acompanyat avui al Tot es mou. Fins la propera, que vagi molt bé. Nosaltres continuem endavant. Ara volem parlar...